Benvinguts a l'aula de convivència de l'IES Penyagolosa. Passeu, passeu. No sigueu tímids. Aquests són alguns dels alumnes mediadors del centre. La nostra llavor és ajudar als alumnes en conflicte. Això ho fem mitjançant la resolució de problemes utilitzant la tècnica del diàleg. Pretenem que els enfrontaments se solucionen arribant a acords. I ells formen part del grup d'alumnes acompanyants. Nosaltres ajudem a integrar-se als nous alumnes de l'institut. Els ajudem i els assessorem quan faci falta. Som la seva referència i acudeixen a nosaltres per a tot el que necessiten. Però les tasques de l'aula de convivència no acaben així. Els professors de l'aula ofereixen atenció directa als alumnes i les seves famílies. Els escolten i orienten davant de qualsevol dificultat que se'ls puga presentar. S'ofereix acompanyament acadèmic. Una part, per exemple, ajudem als alumnes a ordenar la seva agenda, també els ajudem en tècniques d'estudi per a que traguen millors notes, o fins i tot als nouvinguts els ajudem a reforçar la llengua valenciana. En les aules i al saló d'actes s'imparteixen xerrades i cursos per als alumnes i els tutors sobre diferents aspectes de la convivència i la mediació. A los alumnos con problemas de disciplina se les enseñan técnicas de relajación. Mi cuerpo me pesa muchísimo. Ací al fons trobem l'hort urbà. Amb la supervisió dels professors, alguns alumnes poden fer treballs allí. S'organitzen torneus de futbol, vòlei i ping-pong per a que els alumnes de diferents nivells interactuen. L'aula col·labora amb diferents ONG per al desenvolupament d'activitats en el nostre institut. Es participa, quan al centre així se li requereix, en campanyes de recollida de roba i aliments per a fomentar la solidaritat. Esperem que us hagi agradat la nostra presentació. Sabem que ens queda molt per treballar i tractem de millorar cada dia. Gràcies per la vostra atenció.